El que volíem ara era compartir els objectes que heu portat, o el que heu portat que feu servir, o que traieu, o que agafeu, o que us poseu, o que ensumeu, o que feu, o bebeu quan esteu en moment d'estrès, com un objecte, un talismà d'autocura. S'agafo quan tinc estrès, clar. No sé, però és com algo que m'ha fet pensar... Vinga, vinga. Sempre penso que tenen la dona de la meva sàvia, sé, ja, no? Quan tinc un antàrtic, jo ja crec que per fer un representat. Presentació de la meva Happy, que és una coseta que tinc a casa, i a mi sempre els animals m'han comportat molt, tocar els animals, quan estic en moments difícils, porten això, no? I parlar-los i tocar-los. Pues jo una miqueta com la Mireia, un dia remenant per casa vaig trobar aquesta cadena, aquesta creu, i vaig preguntar amb uns pares què era, i diu, és la creu de la meva comunió. La meva agenda és, sempre porto, és la fotografia de família. Bueno, porto que és un collar, i bueno, té molt sentit sentimental a casa meva, jo amb els meus fills. He portat motius, clars, que bueno, d'alguna manera bueno, pues això representant pues, des de la mentalitat que representa el meu fill fins a mi, la meva mare, la meva àvia i així, no? I... L'objecte, com deies tu, no és que l'utilitzi, però sí que m'aboca a moments en què per sentir-me segur tirava historietes. Són els que m'ajuden a arribar allà on he d'anar. Realment es podria quedar un oli, vaig quedar aquell, vaig quedar un altre fet, i em va molt bé quan tinc moments de nervis o moments de fi. Un símbol que puc tocar, que un suport vital que és per mi. Llavors, us volia ensenyar, això és una obra d'una artista que viu a Londres, que es diu Anna Crystal Stevens, i fa molt, ella treballa molt sobre la qüestió de la supervivència, no? A Londres hi ha els canals, hi ha rius i així, no? Bastant, però molt industrial també. Llavors, ella, una de les peces que va fer va ser recollir totes les herbes que creixien al voltant dels canals, que els podies menjar o podies cuinar, i va fer tot un catàleg d'herbes de supervivència que no et costen ni un duro, no? I després també va fer aquesta peça, amb moltes altres coses, que és com una, és com, veieu, és com una capa, però és també una tenda, que te la pots viure allà dintre i pots, veieu, té per penjar la roba, té per agafar peixos al riu, té per... bàsicament això, una mica com imaginar què és el que necessitaries per sobreviure en un entorn físic una miqueta no tan confortable com a casa teva, no? I aquesta és Lucy Horta, que fa també molta feina sobre indumentària, però indumentària també d'això, de com de seguretat, no? Com un espai per... Va fer una peça molt bonica amb migrants, que era això, no? D'un espai que havies de compartir amb una altra persona, no? Era que el portaves i llavors comparties amb aquesta altra persona, no? I aquest és una més escultòrica i així, no? Llavors el que us volia proposar és això. Amb un grup de quatre agafeu un paper i comenceu a pensar quines són les coses que portaríeu que serien útils per desestressar, no? Com per exemple per tu podria ser això, no? Llavors jo, com seria aquesta indumentària que portaríeu i què necessitaries? Necessitaries forats per mirar? Necessitaries butxaques per posar o per penjar coses? Com seria, no? Farem un prototip amb aquests materials tan magnífics que tenim aquí i amb cinta adhesiva. La idea és, l'equip decideix un element, una peça que portareu, feu-la el més increïble possible, en molt poc temps, que porti les coses essencials que realment són importants. I llavors un de l'equip serà el model, o la model, i el vestireu amb aquesta peça. I llavors farem una catwalk a l'espai de la sala, farem una passarel·la, d'acord? Llavors el que també estaria bé és que penséssiu quina música li voleu posar. Vaig fent aquí jo també, sí, però les ha de deixar a la volada. Oh, m'agrada. Aquesta la tenia, ja la tenia. Que és un taronja baix i la volada. Com vulgui. Però si ara s'ho fa aquí, jo vaig. La teva? No. Ah, no.
Mira si l'han carregat. Aquesta. Ah, molt bé. I el rellotge. Ho voy a hacer un poco así, ¿no? Fem així, fem així, fem així. Vale, pues llavors ens hem de posar una mica tots. Molt bé. Qui serà el primer equip? Amb precinta i amb cartolina. Hola, Manuel, un plaer amb els teus supercol·legues. Com podeu veure, no falta el seu generador, no falten petons, no falten carícies ni música. Aquí tenim a la Clàudia. Jo he un delantat perquè el nostre equip necessita per la vida quotidiana, cada dia hi ha un moment. Exacte. Aquest delantat està ple de saques i prenes, com per exemple aquest somriure. Ha sigut una mica més amagadeta, i en aquest costat d'aquí, on hem posat tot d'ulls, perquè això, bueno, necessitarem una mica d'art i altres estímuls per anar canviant. Aquesta actitud proactiva, positiva, tenim la butxaca gran, aquesta butxaca, que és molt maca, com veieu, i té un forat intern especial. Solucions, solucions, solucions! Ana Maria, que ara us comentarà unes coses especials de la seva creació. És un fill o un vestit o una capa que es pot transformar-se al dia. Doncs una mica els propers minuts parlar del per què ens hem de cuidar, no? I penso que és important les persones que ens dediquem, no?, a acompanyar els altres, que trobem un sentit a cuidar-nos, no? Per què ens hem de cuidar? A mi m'agradaria que poguéssim pensar que ens hem de cuidar pel que us deia, no? Per intentar evitar quedar-nos sense energia, per evitar desgastar-nos, per evitar aquell esgotament emocional i també general, perquè de fet, les persones a qui cuidem confien en nosaltres. Hem d'intentar garantir-los que estarem allà, que estarem presents, que els continuarem acompanyant i, per tant, haurem de garantir, no? Haurem d'extendre la nostra garantia. No som com un electrodomèstic que al cap de 2 anys, pim, pam, otro nuevo, no, no. Haurem de garantir que estarem allà. Ens hem de cuidar també perquè els psicòlegs parlem de les neurones mirall. Les emocions es contagien. No és el mateix que sortirem d'aquí superactivats, no?, i arribarem a casa i potser explicarem el que hem fet i això es contagia, que no si arribem a casa amb el cap cot, no?, cansats i tal, això també es contagia. Ens hem de cuidar precisament perquè som vectors de contagi, no només del Covid, sinó també d'emocions, i esperem que sempre siguin positives, perquè si jo estic bé, tu estàs bé, i a la inversa, si tu estàs bé, jo també estic bé, ens retroalimentem, val? Però cuidar-se, aquest autocuidado, jo la paraula auto, sembla que posem el pilot automàtic i ja està, no, no, autocuidar-se vol un entrenament, vol passar de la teoria a la pràctica, el que hem fet avui i el que espero que continuem fent també en el nostre dia a dia. Aquí no es veu gaire la foto, però és algú... Això, perfecte. Jo sóc de les que pensen que no podem donar d'allò que no tenim. I no parlo de diners, parlo de calma, parlo de serenitat, no? Parlo una mica d'aquesta part que ens reconeixem com a persones valuoses, que oferim a la comunitat alguna cosa, no? Hem d'estar bé per poder cuidar l'altre des d'allí, no? Des del benestar. També hem de saber posar límits, per això ens hem de cuidar. No podem pretendre sempre anar amb la capa del superjo. Podem arribar a pensar algun dia que som superherois, que fem molt bé la nostra feina, sí, però hem de poder posar límits, si no això s'acabarà.
sí? Som persones, no som herois. Ens hem de cuidar perquè si jo no m'estimo, probablement no podré estimar els altres. Si jo no em valoro, si jo no tinc l'autoestima reforçadeta, probablement no donaré un valor a tot el que faig i això també ho transmetré. Hem de poder estimar-nos primer nosaltres, hem de poder cuidar-nos per poder cuidar els altres. Cuidar-se, autocuidar-se, vol dir posar-se en el centre de la mirada. Hem de posar-nos el foco i tenir una capacitat de conèixer-nos, com dèiem, no? Com gestionem les nostres pròpies emocions, com ens arribem a regular, com ens arribem a autocontrolar. I posar-se en el centre, posar-se en el foco, no té res a veure amb l'egoisme. Això és el que ens han fet creure. Hi ha molts cuidadors que tenen la mirada de la culpa, perquè si em cuido jo, estic abandonant l'altre, o si em cuido jo, estic descuidant l'altre. És un acte egoista cuidar-se, ens han dit. I l'egoisme no té res a veure amb això. Nosaltres cuidem en pro d'un mateix i en pro de l'altre. L'egoisme és diferent. L'egoisme és fer a algú alguna cosa que no vol perquè pensem que és allò que ha de fer. Sí? Ens hem de cuidar per evitar també les excuses. De vegades he sentit gent que em diu no tenim temps per cuidar-nos, passo en un segon lloc, perquè ara el primer és la mare, el primer és aquella persona que cuida i després ja em cuidaré jo. Ens hem interioritzat aquest discurs, aquest argument. Els psicòlegs parlem de la indefensió apresa. Sí? La indefensió apresa és molt fàcil d'explicar amb aquesta història de l'elefant. Hi havia una vegada un elefant petitet que quan va néixer el van lligar de seguida amb una cadena amb una estaca del circ, no? On treballaven els seus pares i ell també hi havia de treballar. Aquest elefant va anar creixent i conforme es va fer gran, aquesta cadena cada cop era més petita i l'elefant cada cop més gran. Però què passava? Que havia après a no moure's, a no intentar fugir. I li era molt fàcil, amb una estiradeta de cama, no? De pota, doncs ja està, podria alliberar-se. Però la indefensió apresa havia fet que aquest elefant, tot i ser un macroelefant, continués lligat a la pota de l'estaca del circ, no? Això és el que ens passa moltes vegades quan aprenem a no cuidar-nos. Ens hem interioritzat que no som el primer, que no som el focus d'atenció, que no tenim temps i bla, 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 tota una sèrie d'excuses. Sí? Per tant, hem d'intentar evitar aquesta indefensió apresa. I al final, no? És una mica, ens hem de cuidar perquè no ens passi com la Mafalda, no? Que diu, al final, com és l'assumpte? Uno va llevando su vida adelante o la vida se lo lleva por delante a uno. Que no puguem mirar enrere i diguem, on he quedat jo? Què he fet durant aquest temps? Sí, sí, he cuidat la persona que estimo, la persona que cuido, la persona per qui treballo, però i jo? No? Per tots aquests motius i per cadascun dels vostres, ens hem de cuidar. I ara m'agradaria explicar-vos, anem a rebaixar una mica també, que venim també excitats del pret-a-porter, m'agradaria explicar-vos la història del llenyataire. Diu, hi havia una vegada un terratinent que era l'amo d'un gran bosc en el que volia tallar molts arbres. Buscava un llenyataire eficaç i va convocar un concurs. Es van presentar tots els llenyataires de la regió, perdó, perquè pagava molt bé. El protagonista del nostre conte era un home seriós, responsable, molt treballador i amb molta experiència. Òbviament va guanyar el concurs i el terratinent el va contractar per començar a treballar. El primer dia el llenyataire va tallar 100 arbres i va tornar a casa molt content. El seu capatàs el va felicitar. Però el segon dia només en va poder tallar 80, malgrat que tenia la mateixa dificultat que el dia anterior. Perquè va bé, amb el terratinent, el tercer dia va matinar més i es va posar a tallar arbres des de l'alba fins al vespre. Però només en va poder tallar 50. Davant la impotència del nostre llenyataire, les coses van anar empitjorant segons passaven els dies. S'aixecava abans de trenc de l'alba, es ficava al llit ben d'hora i s'esforçava al màxim,
però cada dia que passava tallava menys arbres. Per fi es va decidir, desesperat, a parlar amb el terratinent i tot compungit li va explicar la situació. Miri, estarà veient que m'esforço més i més, però no sé el que em passa que cada vegada aconsegueixo tallar menys arbres. Estic desesperat. Ja no puc més. No descanso, no m'aturo per res, gairebé no dormo, però no puc tallar més arbres. Davant d'això, el terratinent li va dir: vinc observant fa dies les teves dificultats i veig els teus esforços per resoldre-les. M'he adonat que no descanses ni un segon, però et puc fer una pregunta? Oh, i tant, li va dir el llenyataire. Quan vas afilar la teva destral per última vegada? El llenyataire va respondre: afilar? No he tingut temps d'afilar la destral. He estat massa ocupat tallant arbres. Podeu obrir els ulls. Quan hem afilat la nostra destral per última vegada? Avui. Però és que som nosaltres, el nostre principal instrument per acompanyar. Som nosaltres mateixos. Podem estar massa ocupats en saber tècniques, en saber més coneixements, en saber tenir més destresa, en ser més bondadosos, en ser tot el que vulgueu, això fa falta, clar que sí. Però si no ens afilem, si no ens sintonitzem, no? Poseu la metàfora que vulguem, difícilment, no? Podrem aconseguir cada dia tindre, no?, aquesta capacitat de poder acompanyar de la millor manera possible. Bé, hem arribat a la fi gairebé de la sessió d'avui. Ha sigut fantàstic, moltes gràcies per emprendre totes les tasques amb aquest gust, amb aquesta empremta. Espectacular. Empremta. I al final el que volíem dir és una mica pensant tot el que hem anat escoltant avui, pensant avui, i fer una mena de manifest. Un manifest d'autocura. Llavors volíem que estiguéssim potser amb els mateixos grups, ara que ja heu creat un equip força important de treball, i per fer aquest manifest això no és important, simplement és perquè us ajudin a pensar per qui treballes, per tu, per la persona que treballes, per una institució, què és realment el motiu principal la cosa, persona principal per la que treballes. Quines activitats et nodreixen? Amb què estàs compromesa? Què et fa mal? Què no et deixa fer les coses com vols? Què et dona alegria? Què et dona empenta? Llavors, això com a començar pensant amb el grup i després, finalment, per pensar en aquest manifest que farem després entre tots, quines accions podries posar en marxa per posar en pràctica el que hem après avui? Quina podria ser una intenció diària? I quins acords has de fer amb tu mateixa i amb els altres per poder posar en pràctica totes aquestes intencions, perquè evidentment no és simplement, de vegades no depèn de tu només, no? Bàsicament la idea és que tenim la base que heu fet vosaltres, que està allà, i teniu dos pòsters cada un. Llavors, quan feu, quan preneu una decisió, quines són del que vosaltres voleu dir, les accions o els ímpetus més importants, una frase senzilla, com hem fet, penseu en el principi també, com al principi del taller que hem fet l'aclarre, algú en aquest sentit. I llavors, molt simplement, amb aquests fantàstics backdrops que ens hem fet, fons que ens hem fet, llavors, amb la cinta adhesiva de colors, el que vulgueu, fem molt senzillament, molt en plan DIY i guerrilla, fem el pòster. I llavors hem de pensar si els volem penjar fora, a l'ascensor, a on volem penjar-los, perquè tingui una mica d'impacte també durant el temps que duri el paper penjat. D'acord? Així deixem alguna cosa de la sessió pels altres que també puguin pensar: ui, què ha passat aquí? No? Sí? No? En marxa! Aquí cap resta no. Podem dir que la paraula cap ve aquí. Sí, pausa en moviment. De les emocions, no?
de l'expressió de lo que sentim, l'art en general, no? El cinema, el llegir, per, també per tindre un espai per nosaltres, però en compartir, no només per nosaltres sols, sinó que a vegades necessitem d'altres persones, compartir alguna cosa amb les altres persones. Que dic bravo que siguin diferents perquè m'enriqueixo del que tu em dius, perquè ho aprenc altres maneres de fer les coses i també com aquesta manera de, primer, de potenciar les coses que tots tenim i segon, com de desinflar-nos i jo no ho faig igual que l'altre, l'altre no ho fa igual que jo, però bueno. Vale, parlàvem d'aquesta cosa maca que seria com a compromís quotidià pausar, no? Pausar, parar, trobar moments de pausa, però també aquests moments de pausa entesos des de la qualitat, no? Que podria fer també aquest matís, no? De, que a vegades ens parem i jo què sé, consumim una sèrie o qualsevol altra cosa, però fins a quin punt això és un moment és parar, sí, sí. De pausa conscient i de qualitat en la cura del teu temps, no? I del teu temps estar amb tu. Aquesta pausa ens ha de servir per després continuar amb la vida, no? O sigui, vull dir, és una pausa. No és una m'estic liant una mica d'explicar-ho, però com interrompen aquí després per poder continuar i el moviment aquest ens portava un altre cop al cos, no? Que també aquests espais de cura també si poden recaure, no? amb la pròpia cura del cos i de la vida com algo que és en moviment, no? I que... Després, està parat i fiquet, tenim cura. Els altres, per tu, però tenim cura de tot el que ens envolta. Molt bé, molt bé, molt bé. Estimem-nos? Estimem-nos també la fet d'altres, que era la primera idea de l'eslògan, que després del buscar el llibre, l'emprima. Sí, no, i no ens ha costat gaire, no? No, tots quatre anàvem fixats amb Estimem-nos. Hem pensat això i volíem rescatar la idea del ser, no? A sota de tot, com el som, hem jugat una mica les síl·labes, aquest riu, no? Que és al final el continuum de la vida, i bueno, una mica la idea, no? de respectar aquesta felicitat, però entrenada, no? Que és el que hem vist durant el dia d'avui. I bueno, al final pensàvem, no? Que era important, i més amb lo de les mascaretes, poder fer aquest contagi, arribar a casa i poder tenir aquest petit somriure, pot ser un gest important dins del dia a dia. No? Molt bé. Jo crec que sí, que us mereixeu una bona... Doncs hem fet aquest viatge, que sembla que ha estat bastant llarg, però s'ha fet molt ràpid, també. Sembla que hem anat a moltes destinacions, a molts passos, a molts llocs d'estada en aquest viatge. I només això, dir-vos que us... ha estat fantàstics, que a més heu treballat amb equip d'una manera genial, que han tomat els reptes i propostes absurdes d'una manera molt... Bueno, que podien semblar absurdes, però que tenien sentit, d'una manera molt esportiva i amb moltes ganes, i que heu produït coses fantàstiques en molt poc de temps. I res, no? Que felicitats! Ho ha estat un plaer, exacte. A mi el que m'ha agradat més és que si ara em diuen explica com ha anat el taller avui, uf, has de viure, has d'haver estat, no? Per poder haver creat tot això i no és un, no? Una teoria que desenvolupes i una masterclass, sinó que ha estat algo tan vivencial que ha estat fantàstic, no? O sigui, superxulo, agraïdíssima d'haver estat aquí amb vosaltres i espero que la vida ens retrobi, no sé. Sí, que gràcies. Moltes gràcies per aquesta sessió, eh? Gràcies a vosaltres.